Sabies que les emocions són contagioses? A la Universitat de Califòrnia, el neurocientífic Marco Iacoboni investiga per què les emocions són contagioses i es transmeten d'una persona a una altra. És l'empatia, una qualitat que ens permet posar-nos al lloc de l'altre, sentir compassió i necessitat d'ajudar-lo. L'empatia és un fenomen comú entre els mamífers perquè contribueix a la seva supervivència. Les manades d'elefants s'ajusten el pas a les necessitats d'algun membre malalt o ferit. Els ximpanzés també donen suport als individus amb dificultats i els dofins ajuden a pujar a la superfície els que no poden fer-ho sols. Els humans també som gregaris i ho som en bona part per mandat cerebral. Si veiem algú badallar, al moment badallem. Si algú plora al nostre costat, no sols el veiem i li posem nom a eixa emoció, sinó que la sentim nosaltres mateixos. Els sentiments de l'altre es reflecteixen en nosaltres com si fórem un espill. Per això a les responsables se'ls ha posat el nom de neurones espill. D'elles depenen les nostres habilitats socials i la capacitat que tenim de tindre bones relacions amb persones del nostre entorn.